Es curioso que nos porta la Cristina, la Caro, la Caro y la Cristina. ¿Qué tal? ¿Cómo estén? Molt bé, vam fer campana la setmana passada, sí, però avui estem aquí. Estem aquí, eh? Molt bé. Doncs vinga, començar amb aquestes notícies supercurioses. Doncs mira, una notícia d'aquestes que jo sempre fico en estudis, que bueno, segons els estudis, no? Després ja cadascú que pensi el que vulgui, diuen que existeix un gen de la infidelitat. Que han descobert aquest gen. Uf. Per tant, la gent que és infidel, no els hi tingueu gaire en compte, perquè això es porta amb els gens, no ho poden evitar. Ho porten dins. O sigui, que tu arribes a casa teva, no, mira, tu arribes a casa teva i et trobes el teu nòvio amb dues noies, no? No poses a mi l'accent. Bueno, és igual. Perquè jo me'ls carrego a tots i... No, senyora, veus? No, aquesta actitud no, actitud positiva. Tu arribes allà i dius... Tranquil·la, Judit, tu tranquil·la, perquè això és cosa dels gens. Sí, i així s'eviten molts disgustos, perquè tu ja has dit, me'ls carrego, però no, perquè és culpa dels gens. Tu has de fotre la bronca als gens. Tu has de dir, genes, salis de mi nòvio, i si no cada dos por tres estàs aquí, nada. A dos cubanes con el culo respingón, no pot ser això. S'hagi d'acceptar tal i com són, perquè ho porten a la sang, no poden anar. No hi ha gent que llavors, sí, com que no? Llavors està la peculiaritat de què considera la gent que és infidelitat. Llavors, segons les dones potser són les més desconfiades, un 90% de les dones ja considera infidelitat fer-se un petó amb una altra persona. Claro. Només un petó, m'imagina si arriba una cosa més. Envers els homes que pensarien això un 75%. És una iniciativa, no? Un petó ja... Després n'hi ha la gent que considera infidelitat només fer-te missatgets amb el WhatsApp o pel mòbil amb finalitat de lligar. Només el fet d'intentar-ho, ja això ja és infidel. Segons pràcticament un 40% de la població. Déu-n'hi-do. I per la gent que és infidel, també n'hi ha un dia on diguéssim que és el dia més infidel, no? On acaba d'executar la infidelitat. Sí, quin dia us imagineu que seria? Divendres o dissabte. No, jo ho sé. Doncs no, tot el contrari, perquè en cap de setmana és quan fan la seva vida en família i han de mantenir-la. Com que el dilluns venen d'estressar-se d'aguantar la parenta o el parent, cuidado, que les dones també són infidels. No és el dilluns, però sí és un dia laborable, que és el dimecres, perquè la resta de la setmana, per la rutina habitual, és molt més complicat d'organitzar-s'ho. Llavors el dilluns és quan tenen temps de començar a organitzar i el dimecres ja fer alguna cosa, perquè el dijous ja està massa primer, pres el cap de setmana i no el WhatsApp. Jo no se'm diuen allò que quan una senyora et porti un regal o un senyor porti un regal a la senyora, malament. Sospitosa. Han portat flors, per què serà? Això no ho diu l'estudi, però jo sí que us puc també confirmar que l'horari més habitual per ser infidels és al migdia. Què dius? Sí, no ho sabia. Tens l'excusa que estic dinant, no? Estic dinant a... Estan a la feina, paren per dinar, van amb la seva secretària, les amigues... Que no van a dinar... És un horari que no tenen controlat per les parelles. Ah, perquè no van a anar a casa. Després, els hotels aquells que agafen per hores, no vagis allà al migdia, a l'hora punta, està tot ple. Ui, sí, no vegis. Sí, sí, clar, però clar, no estan amb les seves parelles habituals. Però això són les neurones, ja ho has dit tu, no passa res, home. Clar. Porta els gens. Ai, els gens, home, m'he equivocat. Els gens, no passa res, home, bé. No? Us mato. Que agressiva que eres. Ja està. Que les dones, quan ens la fas malament... I el que aprendran després, i ho podran aplicar amb tu. No. S'ha de mirar... Veus, la cara és positiva. Sí, sí, que li passi a ella, a veure què fa. No, jo dic, però que així mi nòvio me podrà explicar l'experiència i practicar. No cal, però aprendrà coses que jo potser no sabia. Mira que és positiva, tu. I les podrà aplicar millor, gaudiré més. Sí, ho porta molt bé la Carol, Sí. Per què serà? Vosaltres sabeu la dita aquesta de ets més estrany que un gos verd? Un gos verd? Sí, doncs han aparegut dos gossos verds. Caramba. Que, bueno, és degut a la biliverdina, que són uns pigments que es troben o en els ous o a la placenta dels gossos. Així que ja aquest dit es queda una mica fora de lloc, Bueno, aquests gossos m'imagino que tenen un preu elevat, no? Si algú els va comprar. No estan en venda, Com són tan especials, de moment se'ls queden. Diuen que estan una miqueta malalts, perquè és un verd que no és el verd, un perro verd que t'imagines, sinó que és blanquinós tirant a verd. Sí, un verdós. Què ve a ser? Abans que parlàveu d'aeroports,
tenim notició, que per mi és notícia curiosa, alguna cosa que no hauria de ser curiosa, no? Però és que l'aeroport de Castelló, bueno, que sabeu que estava mega tancat, que tal, diuen que aquest any ja tindrà el seu primer vol comercial. Bueno, i diuen, això abans que acabi l'any, i que esperen arribar al 1 milió de passatges anuals d'aquí a 10 anys. En 10 anys? D'aquí a 10 anys tindrà 1 milió de passatgers anuals. Ja veurem, però com a mínim, jo vull veure aquest primer vol comercial d'aquest any, que per mi ja és suficientment curiós. I això quin il·luminat ho ha dit? Perquè, clar, això bueno, ho ha dit el batllà d'allà, de Castelló. Ah, sí, el polític de Tor, no? Sí, sortia... Per atraure... No, saps què passa? Sortia d'un aniversari, aquell del cap, el Priorat, el puro, el Montecristo, i va començar a dir coses, i bueno, sí. Se li mana una mica l'olla. No s'ho creu ningú, això, home, hòstia, t'inventa't una altra cosa, collons. Ets molt dolent, això, eh? Fora. És creativitat. Eh? Bueno, jo us porto una notícia dels típics enamorats que posen un candau degut al llibre. Ah, doncs, el pont de París, el pont de les Arts, a Siena, perdó, s'ha caigut degut al pes de tots els calçats, de tots els empats. El pes de l'amor, l'amor té molt de pes. Sí, el pes de l'amor, ha fet que caigui la barana. És que l'amor pesa molt. I ara pot ser que els traguessin un cop a la setmana? Abans es traien. Però aquest penso que és el de Venècia. Van decidir tallar unes baranes perquè no passés tant. Però ara aquest s'ha caigut i ara estan buscant unes altres alternatives a l'Ajuntament per... Sí. Però no té res significat. El candau està tancat, significa la unió de les dues persones que s'estimen, la rata... Hi ha un llac que tirava monedes i tirava per la nit a recollir-les tu. Sí, això és veritat. Estan venent candaus també. Bueno, clar, és un negoci com qualsevol. Per simbolitzar l'amor. Molt bé, i ja està. No m'ho porteu cap del Felipe VI ni nada? No, però bueno, per acabar una ràpida, amb una roda de premsa, una de les nostres polítiques estrelles, li ha donat per avançar que igual que posaran multes per la gent que comparteixi cotxe de forma remunerada, de compartir, doncs els ha acudit una altra iniciativa que encara falta que estigui confirmada, però de moment és una iniciativa que tenen allà proposada i és multar la gent que comparteixi pis. Sí, i volen multar-los des de 645 euros fins a 3.000 euros. Aniran a casa teva i a veure què fa. Aquest país és un país de xoriços. Ho dic jo. Però per qui se l'ha acudit això? Qui és aquesta lumbrera? Bueno, no hem apuntat el nom, però diuen que és una forma d'evadir impostos i que és un negoci il·legal. A veure, si la gent no té per viure i no li queda més remei que compartir, no fa per gust. Molt bé. Tampoc són països que volen viure ells. No, claro, es que los megarricos se tienen que comprar, los megarricos, mansiones cada vez más grandes. Claro, tienen que ser más megarricos. Y entonces tienen que joder a los pobres porque si no, no son megarricos. Molt bé, doncs ja està.